El Sant Sopar. La Germandat del Sant Sopar es va fundar l'any 1925. Va ser adquirida per la Raó Social Senyors de Manuel Magro i Germans, empresa dedicada a la fabricació de farines i els seus derivats. La societat estava composta per seus 4 germans, Manuel, Vicente, Damián i Elvira Magro Quesada. En l'actualitat, la Germandat està dirigida pels descendents dels 4 fundadors. El cost total del grup escultòric tallat per l'escultor valencià José Geriqué i Just va ser de 36.000 reials. L'escena representa el moment en el que Crist anuncia la traïció d'un dels seus apòstols. Les paraules de Crist provoquen estupor, causant en ells la reacció de sorpresa, dirigint-se entre ells mirades creuades buscant al traïdor. L'eix compositiu gira entorn a la imatge de Crist, situat en un extrem de la taula instituint l'Eucaristia durant el sopar pasqual. La imatge de Jesús és representada de manera serena i de bellesa idealitzada, mentre que els apòstols es situen situats cara a cara. El tron realitzat en fusta de pi de Suècia l'any 2003 és l'obra del valencià Vicente Martínez Estellés. L'estendard, brodat en fil d'or, ivori i pedreria, va ser confeccionat pel brodador alicantí Tomàs Valcárcel-Deza en 1954. Tot un ritual és l'arranjament del pas del Sant Sopar, ja que després d'estar exposat durant tot l'any en el Museu de la Setmana Santa de Crevillent, el grup del Sant Sopar s'arregla per l'ocasió, tovalles emmionades, coberts, plats i els aliments que Jesús amb els apòstols van prendre en l'últim sopar.